Mireu, això que tinc aquí que es talla amb una facilitat que ja veieu que es desfà, o sigui, mireu, una cosa tan tendra, això és filet de porc ibèric. Com podem veure, el color és bastant més fosc que el filet de porc normal, és a dir, allò que en diem llumillet o també en alguns llocs rellom. Doncs bé, el que farem avui serà un llumillet de porc ibèric amb fruites seques. Un altre àpat o un altre plat, diguem-ne, força nadalenc. Anem mirant els altres ingredients. Aquí tenim figues seques o secallons. Unes ja les tenim tallades. Després tenim prunes, que també unes ja les hem tallat així una mica llarguetes. Les altres ara ho farem. I això són els orellons o orellanes d'albercoc. D'acord? Llavors, a part d'això, que serà la guarnició i forma part del plat, com a condiment utilitzarem pebre verd. Aquí el tenim. El pebre verd se conserva amb líquid, és a dir, amb humit, i per tant no està sec. I és el pebre collit verd, és a dir, el mateix que el negre, però doncs, collit verd, no és una altra planta ni res de res. Després aquí tenim conyac, que pot ser un que tingueu a casa normal i corrent. Aigua, normal, de l'aixeta, i una miqueta de nata líquida, que ja sabem que és un d'aquests elements com a prohibits, però que per acabar de vellutar aquest plat el necessitem. Per tant, passarem ja a l'elaboració d'aquest plat, previ a acabar de tallar una miqueta els ingredients que teníem aquí per acabar. Les figues sempre és el que ens costarà una miqueta més. Sobretot mirem que siguin figues de proximitat, és a dir, del nostre terreny. I les prunes, si les agafem amb pinyol, no sé, a mi em sembla que són més bones, potser m'ho invento. Si cas això, cada un que faci el que vulgui. També les acabarem de tallar. I ara passarem ràpidament al foc, que ja tenim una paella que se'ns està escalfant. Aquí tenim ja el que necessitem i posarem oli. Aquest plat originàriament se fa amb mantega, però ja procurem treure una mica doncs, tot aquest greix animal, no? I doncs, el fem amb oli. Quan l'oli està ben calent, com ara, posem la carn aquí. Pensem que és una carn molt tendra i que, per tant, si no l'hem tallat gaire gruixuda, com és el cas d'ara, és enrossit i enrossit, perquè el podem deixar una miqueta fer. Així mateix, fixeu-vos la rapidesa d'un plat nadalenc com aquest. Quan ja tenim això així, afegim el pebre verd, que ara fem una quantitat doncs, de nadoseta, afegim les fruites, i fins i tot, si no volem que la carn sigui molt, molt, molt cuita, podem fer això. Retirar-la i ja la reincorporarem a dintre de la paella d'aquí una estona. Això és un plat que es pot fer per força gent, perquè es pot deixar preparat. Per tant, cap problema a l'hora de l'organització i tot això. Si veiem que ens queda una mica curt de greix, que és el que jo veig ara, com podem comprovar aquí, no? Fem així. El greix sempre més val anar-lo afegint de tant en tant, d'acord? Llavors, quan ja el tenim així, venim amb el conyac i tirem. Si no volem que s'encengui, ho retirarem del foc. I si no, farem així. Amb això no cal que tingueu por. En tot cas, el que heu de fer és no tenir l'extractor engegat. Així hem tret ja l'excés d'alcohol i si no ho volem fer, ho posem amb el foquet lent i es va evaporant, o sigui, va marxant el gust fort d'alcohol de tota manera igual, eh? Tirem la mica de l'aigua que teníem proposada perquè ens acabi de fer el suquet. I aquí ara l'únic que hem de fer és això, sacsejar una miqueta, anant remenant, i deixar reduir. Si veiem que ens triga més del que volem, penseu que amb un foc més fort ho podem aconseguir ràpidament, això. Prepararem ja la nata líquida, que la tenim
just aquí, però encara, veieu, els plats, una de les coses que han de mirar bé és que els sucs quedin llustrosos, enganxats, és a dir, lligadets. Això és aigualit. Aquí hem d'esperar que se'ns faci una miqueta de xarop. I tot l'èxit del plat rau en això, és a dir, en deixar la carn al punt i no passar-nos del... O sigui, que no ens quedi el suc aigualit. Llavors, en aquest mateix moment, ja hi tirarem la nata líquida amb la quantitat que us recomanem per no passar-nos, perquè no ens quedi un plat blanc com si fos una bassa de llet on hi foten uns talls de carn. Ha de quedar tot ben al punt, tot això. Remenem, fem arrencar el bull amb aquest suquet i llavors, si voleu que es torni a escalfar una mica la carn o acabar-la de posar al punt, ho fem així. I ara ja ho tenim a punt per emplatar. Anirem preparant el plat on ho posarem. I veurem ja el resultat final. Portem la carn cap aquí. Preparem uns coberts per servir. I això ho podríem servir d'aquesta manera. Penseu que estem utilitzant uns productes nadalencs com són les fruites seques o deshidratades, perquè fruita seca potser ens podríem confondre amb avellanes i ametlles, amb un suquet boníssim, amb la combinació del dolç i el salat i amb una carn de primera qualitat com és aquest porc ibèric que hem utilitzat aquí. El porc ibèric l'encarregueu al vostre proveïdor o proveïdora habituals. I aquí tindrem un plat exquisit per fer per aquests dies nadalencs.